Bayern de Munic i Barça s'enfronten avui a partir de les 9 de la nit en el duel corresponent a la segona jornada de la fase de grups de la Lliga de Campions. Amb el liderat del grup C en joc, el partit comptarà amb l'al·licient de veure a Lewandowski enfrontar-se als seus excompanys en la que va ser casa seva durant 8 temporades, així com també tindrà el morbo de veure com reacciona el Barça al retrobar-se amb la seva bèstia negra a Europa en els darrers cursos. Aquell famós 2-8 del 2020, les dues derrotes del curs anterior contra els bavaresos que van significar haver de jugar a l'Europa League i molts altres més són alguns dels precedents més recents. Amb tot, els de Xavi ja s'exercitaven aquest dilluns a l'Allianz Arena i el tècnic blaugrana explicava davant els mitjans que aquest partit d'avui no servirà per fer cap sentència, però sí que l'afronten amb optimisme i com una bona oportunitat per fer història. I és que el Barça mai ha estat capaç de guanyar a Munic. Jo crec que el partit de demà no canvia absolutament res. Es guanyi, s'empati o es perdi, no podrem treure conclusions d'un partit només, no? El que hem de fer és esperar com va la temporada, però bé, sí que és veritat que és un repte guanyar aquí, no ho hem fet al llarg de la història, han passat 9 mesos de l'any passat i, evidentment, tot es veu diferent, no? Arribem en un molt millor moment que l'any passat, a l'equip ja portem 9-10 mesos treballant junts, crec que hem millorat en molts aspectes i bé, ens veiem capaços de competir demà, no? Veurem què passa durant els 90 minuts, però tenim la sensació, tenim la il·lusió i el repte de que podem guanyar aquest partit, no? Per fi, i canviar una mica la història, no? I la dinàmica d'alguna manera. I bé, bon dia, Xavi. Amb aquestes estem, no? Creiem que hi ha positivisme a l'equip, però també és veritat que és un rival de més entitat. És veritat que no han guanyat mai aquí històricament, però creiem que tenim les armes ara mateix doncs, per assaltar aquest feudo, no? A veure si és veritat que avui el Barça pots fer història i guanyar per primera vegada al camp del Bayern. Però, Nil, a aquestes hores del matí, tu avui signaries un empat? No. No signes un empat. No signo un empat. ¿Estás diciendo que prefieres una victoria? Hombre, sí, claro. O sigui, Sí, està dient no la contemplem. Que té la moral per... Vamos a hablar claro, no le de rodeos, hostia. A ver, la dada és impactant, Marc. La dada és molt impactant perquè penses en el Barça de Guardiola, que golejava al Camp Nou al Bayern i el xorreo era nostre en aquella època, i dius, i no vam guanyar mai. O el de Luis Enrique, el propi Luis Enrique. I no vam ser capaços de guanyar mai allà, llavors t'impacta molt, no? Però tal com arriba aquest Barça i com arriba aquest Bayern, que ara en parlarem també... Ja, el que a l'hora de la veritat són 90 minuts, Alemanya, públic local, un Barça encara per fer... La urgència, sortim al ganivet entre les dents, ells potser... els és una mica més igual, no? Tenen aquest pic amb Lewandowski particular, però potser no més enllà. I deia Xavi, aquesta nit no podem treure sentències, no es poden treure conclusions. No se'n poden treure? Sentència, clar, per mi jo diferencio. Fer sentència no se'n pot fer, perquè és la segona jornada de la Champions, però conclusions sí. Hòstia, estem esperant un rival així per poder treure conclusions. Portem setmanes dient, no, un rival fort, no, que vingui el Bayern, no, que si no podem treure conclusions, pues ara sí. Conclusions en podem treure, sentència no en podrem fer. O sea, el Bayern es el baremo, estás diciendo que sería... Exacte. Vale, hablar claro, hòstia. Aleshores, què és més important avui, el resultat o les sensacions? Les sensacions, però... Sí, més important les sensacions, però un bon resultat... Pots perdre i caure de peu. Empatar, jo crec. Perdre faria mal, Perdre... Depèn com perdis. Sí, hauria de ser molt injust, molt ajustat... Clar, és que hi ha maneres i maneres, o passar-li per sobre i al final... Però guanyar avui... I ara encendre la xavineta, vaja, fins... Agafar l'autopista, la xavineta. Bé, un Xavi que també es desfeia analogis cap al Bayern, evidentment, i el seu entrenador, malgrat aquest inici irregular de curs, però que d'altra banda també agraïa, evidentment, poder comptar amb un dels noms propis d'aquest partit. Robert Lewandowski, al bàndol blaugrana. Sí, claro, hombre, obviamente tenemos la baza de Robert, pero hay otros futbolistas, ¿no? Robert es muy importante para nosotros, ¿no? Como descarga balones, como hace la presión alta en defensa, cómo entiende el juego, cuándo aparecer, el timing, ese tempo que nos da muchísimas cosas, entiende cuándo hay que aparecer para buscar el hombre libre, es que son tantas cosas, él tiene una comprensión del juego fantástica, ¿no? Pero no solo Robert, también tenemos a los interiores, a los extremos, tenemos muchas bazas en ataque, ¿no? Y queremos demostrarlo mañana.
Doncs avui Lewandowski serà, sens dubte, qui s'emporti tots els focus, eh? Doncs sí, no, però també tenim altres jugadors, no? Tenim moltes bazas, força baza. Nil, creus que li pot afectar a Lewandowski aquest retrobament d'avui? Aviam com el reben. Clar, pot afectar en el sentit de que jo crec que va forçar molt la maquinària, molt. És a dir, pensem com ens sentiríem nosaltres si la nostra gran estrella, no sé si al nivell del que ha sigut Leo Messi pel Barça, però a nivell d'una superestrella, força tant per voler sortir, per voler deixar-nos, per anar a un altre gran d'Europa, jo crec que ens enfadaríem. I no sé si el rebríem amb xiulets o no. Aquí està. Ara, jo crec que Lewandowski, amb l'edat que té, i en el moment tan dolç que es troba a Can Barça, perquè al final ha començat amb molt bon peu, crec que allò, el factor ambiental, bueno, sí, però no. Li ha de relliscar una mica. Exacte, aquí està. Dembélé i Rafinha també semblen els seus companys ideals, no? Sí. Sembla que aquest trident ja són inamovibles. I semblava que havia de ser o Dembélé o Rafinha. O un o l'altre. I al final sembla que s'han quedat els dos. Bé, per acabar també podrem escoltar Ronald Araujo, valorant el moment actual del Barça i que definia amb una paraula en concret i que crec que és molt encertada. Il·lusió. Llegada de Xavi, la verdad que devolvió mucho la ilusión a todos los culés y bueno, los fichajes también este año, la gente quedó muy ilusionada con la calidad de jugadores que pudimos traer para reforzar nuestra plantilla y también creo que la gente joven que tenemos, es verdad que este año tenemos más experiencia y estamos creciendo cada uno y creo que es un conjunto de cosas que se da que los culés estén contentos con el equipo que tenemos. Il·lusió, Nil, molta, i hi ha alguns dubtes a l'11, però avui seran Araujo i 10 més. Sí. Aquest no en tenim cap dubtes, que també explicava que ell vol jugar més de central que no de lateral, no? Que prefereix també com Koundé jugar de central que no de lateral. Cap dels dos volen jugar allà al lateral. Els dos sempre diuen que si els demana l'entrenador compliran amb la feina i jo crec que és això, que Araujo, tant com Araujo i Koundé són fixes i el dubte entre ells, qui d'ells farà de lateral i qui d'ells farà de central. Aquí sí que podria estar una miqueta al debat. Aquí està, aquí podríem tenir el dubte. Bé, amb tot, Xavi afegia que té l'alineació decidida i que no la fa mirant l'edat dels futbolistes. Per tant, amb aquestes pistes, quina creiem que serà l'alineació del Barça aquesta nit? La repassem, som-hi, va. Estic preparat, tio. Molt bé. Ai! I comencem amb Ter Stegen a la porteria. Ai! Koundé, Araujo, Eric Garcia i Valde a la defensa. Busquets, Pedri i Gavi al mig del camp. I al davant, Rafinha, Dembélé i un tal Robert Lewandowski. A veure, experiència o personalitat, no? Aquí tenim alguns dubtes com Valde, Gavi, Pedri, joventut al poder. T'entra algun altre nom a la travessa? Xavi va ser molt clar. Va dir, no miro l'experiència, no miro l'edat dels jugadors, miro els moments de forma i la personalitat. Per tant, podem tenir dubtes, sobretot aquest lateral a l'esquerra, no? Però semblava que ho digués o sigui, quan estava parlant, tothom estava pensant en Valde i estava descrivint totes les qualitats que buscarà en Valde perquè sigui titular avui. Exacte. Té molts números de que sigui Valde, és evident, però jo encara no descartaria tampoc veure un Marcos Alonso o un Jordi Alba, No ho tinc tan clar, sincerament. No ho tinc tan clar. I al mig del camp contemples l'entrada de Frenkie de Jong o fins i tot del propi Kessie, no? Allò que dèiem, més múscul. Sí, i jo Kessie és el típic jugador que veig que si et fiques 1-0, 2-0, surt al minut 60 i més recorregut, aquí sí que el veig, de titular no el veig, i Frenkie de Jong és l'únic que podria tenir el dubte, però realment, ho comentàvem ahir, porta 2 partits seguits de titular i anava encarat a que avui seria suplent.
Bé, sobre el Bayern també hem d'explicar-vos que els de Nagelsmann han empatat els darrers 3 partits de Lliga i que Musiala, Sadio Mané i Leroy Sané, avui complicat, Mané i Sané... Mané i Sané, Aquests 3 són els seus màxims golejadors en aquest inici de curs. L'entrenador bavarès comentava en roda de premsa que el partit no tindrà res a veure amb els que s'han viscut recentment i Müller confessava també que Mané porta 10 dies dient-li que no s'equivoqui i no li passi la pilota a Lewandowski. Cuidao, no fos cas. Per últim, també us expliquem que l'àrbitre d'avui serà el neerlandès Danny McKelly, que és policia de professió, no està malament, i amb qui el Barça i el Bayern sempre han guanyat tots els partits que els ha xiulat. Així que, bé, McKelly, un policia... McKelly, tío, de los McKelly de toda la vida. El primo hermano de McKelly, ¿no? McKelly.